Best Date és una eina de suport per decidir el tipus de data de marcatge dels aliments envasats. La seva funció és determinar si l'aliment ha de dur data de consum preferent o bé data de caducitat. Best Date va dirigit a les empreses alimentàries, auditors, assessors i també a l'autoritat competent. L'eina pretén contribuir a reduir el malbaratament alimentari mitjançant l'aplicació correcta del marcatge de dates dels aliments envasats i funciona aplicant l'arbre de presa de decisions desenvolupat per l'Autoritat Europea de Seguretat Alimentària, en el que es tenen en compte 4 criteris. Si hi ha una normativa específica, les condicions de conservació, el processament i la manipulació i les característiques físico-químiques de l'aliment. D'aquesta manera podrem determinar si l'aliment s'ha d'etiquetar amb data de consum preferent, indicant fins a quina data l'aliment manté la qualitat esperada en relació a les seves característiques sensorials, o bé si s'ha d'etiquetar amb data de caducitat, indicant fins a quina data l'aliment es pot consumir amb seguretat. Es tracta d'aliments que poden tenir microorganismes patògens capaços de créixer en l'aliment durant la seva vida útil. Veiem alguns exemples pràctics amb l'itinerari del bus dels aliments recorrent l'arbre de decisions. Com dèiem, el primer criteri és el de l'existència de normativa específica i és el final del trajecte pels aliments exempts de data de marcatge i els que, com els ous i la carn fresca de pollastre, tenen una normativa específica que n'estableix el tipus. El segon criteri és el de les condicions de conservació. Els aliments que es distribueixen, comercialitzen i conserven congelats fins al moment de la preparació prèvia al consum els correspon data de consum preferent. El tercer criteri es relaciona amb el processament i la manipulació, on s'aturaran els aliments que hagin estat esterilitzats en envàs final. Per determinar si es tracta d'un d'aquests aliments, cal preguntar-se si s'ha sotmès a un tractament validat que elimini les cèl·lules vegetatives i espores de microorganismes patògens capaços de créixer en l'aliment. Si la resposta és positiva, l'aliment portarà data de consum preferent. En cas contrari, es plantegen més preguntes que poden seguir diferents itineraris. L'aliment ha estat sotmès a un tractament de pasteurització validat que elimina les cèl·lules vegetatives de bacteris patògens? En cas que no, caldrà seguir l'itinerari A del quart criteri que veurem més endavant. En cas afirmatiu, la següent qüestió és si l'aliment es manipula després del tractament i abans de l'envasament final, exposant-lo a possibles recontaminacions. Si no és el cas, caldrà seguir l'itinerari B del quart criteri, en canvi, en cas que s'hagi manipulat. El següent pas valora si l'aliment ha estat envasat en calent, asèpticament, o bé, un cop en l'envàs final, ha estat sotmès a un tractament validat per eliminar la possible recontaminació. En aquest punt, cal aplicar el quart criteri que té en compte les característiques físico-químiques de l'aliment, el pH i l'activitat d'aigua, seguint 2 itineraris possibles. En l'itinerari A es determina si l'aliment afavoreix el creixement dels bacteris patògens vegetatius en funció del pH i de l'activitat d'aigua de l'aliment. Els aliments amb característiques que no afavoreixin el creixement de patògens els correspon data de consum preferent i s'aturaran aquí, mentre que en l'itinerari B s'avalua la possibilitat de formació de toxines per part d'espores. En cas que el pH i l'activitat de l'aigua no siguin factors antimicrobians suficients, caldrà aportar altres evidències mitjançant estudis específics per determinar el tipus de data de marcatge. Per a alguns aliments es pot demostrar que hi ha altres factors que contribueixen a inhibir el creixement de patògens i la formació de toxines, i per tant, els correspondrà data de consum preferent. Per ajudar a decidir el tipus de data de marcatge dels aliments envasats, des de l'IRTA hem desenvolupat una aplicació accessible des de bestdate.irta.cat.